Sí, sobre el pla de joventut només dir que és un pla que s'ha fet sense indicadors, per tant no sabem quins són els objectius en trets generals però no estan quantificats, per tant res més a dir. Un pla que no té indicadors, doncs es poden agradar molt els objectius però no es quantifica. I sobre la pregunta que jo he fet, ens preocupa molt que hi hagi una persona que fa 7 mesos hagi caigut a terra per una tapa de registre mal col·locada davant de la biblioteca i que no se li hagi respost. Això no pot ser. I que volem veure aquest expedient aviam com està, perquè de l'estudi d'altres expedients el que veiem és que respon un lletrat sense justificar la seva posició tècnicament. Si realment hi ha un informe tècnic, l'ha de fer un tècnic, no un lletrat. Sobre el tema del tanatori també voldríem dir que s'ha significat una mica més, encara més, diguem-ne, una mica la confusió que hi ha sobre aquest tema que es va allargant mesos i mesos. S'han de donar explicacions continuadament perquè l'origen és erroni. L'origen, l'alcaldessa ha explicat molt bé, l'equip de govern va considerar que una localització era millor que una altra, sense consultar com és preceptori, com marca el ROM, sense informar el regidor de districte perquè parli amb les associacions de veïns. Això és el que marca el ROM, el que haurien d'haver fet. Com no ho han fet així, ara encara estem uns quants mesos després donant voltes sobre si això s'ha de fer aquí o allà. Si de bon començament s'hagués seguit el procediment que toca, que és parlar amb el regidor de districte i que aquest parli amb les associacions de veïns, amb les entitats, col·legis, el que sigui de la zona, doncs s'haurien estalviat tot aquest rebombori que portem ja mesos arrossegant. Bueno, hem explicat, considerem que la Generalitat sí està defensant l'escola pública des de la primera línia, com ha fet durant els 23 anys del govern Pujol i aquests anys que portem amb l'Artur Mas, en el sentit d'intentar sostenir l'escola pública al màxim, tal com preveu la llei d'educació de Catalunya aprovada per la majoria de partits que avui hi eren presents. I hem considerat que la proposició mancava aquest error de base. Agraïm molt els seus suggeriments, les seves denúncies, entenem que en molts casos poden ser certes, sobre la manca de finançament, que tots sabem que la Generalitat té, però no compartim l'esperit.